Bé, hola a tots. Primer de tot, felicitar-vos a tots. Heu passat, jo crec, per un examen molt difícil, dic per experiència. I això que és R0, perquè bueno, vaig començar l'any passat una residència, que era Neurologia, Can Ruti, i vaig, al llarg dels 3 mesos que vaig estar allà, doncs vaig veure que bueno, m'interessaven altres coses. I llavors vaig tornar a repetir, i aquí estic com tots vosaltres d'R0, així que bueno, si algú diu hòstia, doncs no ho sé si em donarà, potser em plantejo repetir el MIR, bueno, podeu després apropar-vos, preguntar-me, parlem d'això, parlem de l'altre i del dia de l'assignació de la plaça també, d'acord? Res, l'objectiu una mica d'aquesta xerrada és treure-vos una mica de pressió, una mica de nervis, de com serà aquest dia. És un dia que bueno, al final arriba, sembla que quan comenceu és molt lluny, no? Queda tot molt lluny, però ja ens hem plantat aquí. I bé, les dates que hem de tenir tots presents és, bueno, setmana que ve, 3 d'abril, hi haurà l'exhibició de les relacions definitives dels resultats i llavors publicaran exactament quin és el calendari a partir del qual cadascun de nosaltres ha d'anar a Madrid a escollir, no? Oficialment és a partir del 17, però ja us dic que estan tots els PIRs, estan els FIRs, els KIRs, bueno. Llavors, els MIRs normalment tardem uns dies més i normalment, bueno, calculo que serà a partir del 20, 21, però bé, això a partir del dia 3 ja ho sabrem. I l'últim punt de tots, que és el que desitgem tots, és el pla d'incorporació, que és a finals de maig, el 24-25. Normalment el 24 apareixes per a l'hospital, t'expliquen 4 coses, firmes el contracte i te'n vas a casa. I el dia següent t'incorpores a treballar. I bueno, aquesta presentació és una mica doncs, explicar una mica els dies previs, com afrontar el dia aquest, com és el dia, us explicaré una miqueta el lloc, el temps, etc. I després doncs, què heu de fer un cop heu escollit. Doncs bé, tot el procés aquest requereix una preparació prèvia, doncs segurament tots vosaltres ja heu fet totes les vostres llistes, no? La Laura us ha explicat perfectament com fer-ho, i és això, és establir preferències, comprar, visitar hospitals, preguntar, etc. Llavors, per experiència pròpia us donaré un parell de consells que a mi, bueno, ja m'ho van dir, potser a algú no li vaig prestar l'atenció que devia de prestar. El millor consell per mi seria que feu una llista i aquesta llista la tanqueu abans d'anar a Madrid, és a dir, quan trepitgeu a Madrid no podeu estar canviant, plantejar-vos altres coses i etc, perquè és un moment molt visceral i normalment, bueno, a mi em va passar això, no vaig acabar de tancar la llista i allà vaig canviar i bueno, ara torno a el que em plantejava abans d'anar a Madrid, no? Llavors aquest seria un consell útil. I un consell també útil és, un cop sapigueu quin dia aneu allà, doncs reservar ràpidament allotjament, perquè si no, tots la resta de companys doncs, agafen, són dies molt sol·licitats i bueno, pugen preus i millor evitar-ho. Per fer les llistes, bueno, jo vaig una aplicació, suposo que la coneixeu tots, la de Mirastúria sobretot és la més útil, jo crec. Bueno, aquí surt quins són els números els últims números de l'acció de plaça dels últims anys. I està ordenat per especialitat, per província. I llavors teniu una idea de bueno, el que podeu arribar a aspirar, encara que ja us dic, si feu la llista, heu de fer-la en primer lloc on aniríeu si fóssiu el número 1. Llavors a partir d'aquí anar tatxant, no? Bueno, el dia de l'assignació, sobretot no aneu el mateix dia perquè pot passar de tot, és a dir, aneu el dia anterior 24 hores d'antelació i consultar l'hora de citació. Hi ha 2 torns, matí i tarda, i és important no confondre'ls, d'acord? Llavors, arribar en temps suficient al ministeri, una mitja horeta, una hora abans, per no anar amb presses i bueno, anar més nerviós encara. I bueno, portar aigua, un snack, un bolígraf i el DNI, també podeu portar el passaport, d'acord? Consells bàsics. Les dates són les que ja sortien a partir del 17 d'abril, en principi, i bueno, la direcció és aquesta, Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat, el Paseo del Prado 18-20, i entrareu pel carrer Lope de Vega, que està allà, llavors tot això, veieu el Museu del Prado,
Paseo del Prado, llavors el mapa seria aquest. Teniu l'estació de metro, teniu el Banco d'Espanya a dalt, teniu Atocha a baix, bueno, ja us anireu mirant, però és per situar-vos una miqueta. I aquesta és la pinta que fa quan hi entres. Llavors, és això, hi ha entorns de 300-350 aspirants, 350 pel matí, 350 per la tarda, i bé, us reuneixen allà, us fan passar una avantsala, i llavors us acumuleu tots allà i us fan cridar per noms i cognoms en grup de 50. Llavors, en grup de 50 us van entrant el que seria el lloc on finalment escolliu. Us demanen el DNI o passaport i llavors passeu a dins. També us donen un llistat enorme de totes les places que queden pendents el dia que sigui, el dia que hi aneu. Bueno, jo ni ho vaig mirar perquè jo portava la meva llisteta i anava tatxant tot, i és un totxo que, bueno, si us fa servei, doncs bé, i si no també. Aquest és la pinta que té des de dins, i aquesta és la vostra visió. Aquest és el tribunal, i llavors hi ha dos pisos. Jo, com anava, els primers que es cullen els senten a baix i els que van després a dalt. Llavors, després, quan acaben tots els de baix que s'han anat ja, doncs els de dalt us fan baixar. D'acord? Llavors, bueno, es puja per ordre, us van cridant per nom i cognom, en grups de 10. Llavors feu la fila índia aquí, darrere del tribunal, i teniu dos ordinadors per si voleu encara tenir algun dubte a última hora, no? I voleu consultar quines places hi ha en aquell moment. Bueno, hi ha gent que ho fa, però hi ha altra que no, això ja depèn de vosaltres. I el tercer ordinador, que realment us apretareu a l'enter i no hi haurà marxa enrere, a no ser que decidiu canviar. I aquest és el francès, que en el seu dia, en el tercer ordinador, a punt d'apretar l'enter i decidint escollir... Haig de dir que va ser una amiga que me la va fer així d'amagades la foto i me la va enviar després, i sí, en el moment que dius va l'enter, és el famós ordinador blanc, perquè fixeu-vos que els altres dos són negres, i el blanc és el de no, ja definitiu, i just i me la va enviar, vaig dir, hòstia, li vaig passar al Cristian, dic, posa-la, perquè és d'aquelles fotos bastant... O sigui, tens el cor allà de dir, hòstia, sí, en sèrio, doncs som-hi. Però que, com veieu, o sigui, ens ha agradat molt que el Cristian presentés aquesta presentació perquè és això, ell torna a passar ara i que no passa res, el teniu aquí i ha viatjat ara i fa fantàstic, o sigui que per això ens feia il·lusió que ell, que ja ho ha viscut, us ho pogués explicar. Perdó, ja està. Gràcies, Francesc. Doncs bé, la situació és que bàsicament estàs allà, quan et toca doncs li dius, mira, jo vull neurologia que enruti, i et diu, bueno, t'ho busca, t'ho diu, potser no està bé, has d'arreglar-ho, li has de dir no, això, i llavors et surt el cartellet i dius sí, doncs apretes, i llavors la plaça és teva. Baixes i abans de sortir, a la sala d'abans de sortir, et donen el comprovant de la plaça, i això ho has de guardar amb tu perquè el dia de l'adjudicació de la plaça, un cop vagi a la unitat docent, doncs l'has de presentar. Llavors vas allà a firmar els papers i sobretot assaurir el moment, perquè ja us queda després un mes més de vacances encara. Valoreu-lo, perquè després s'entra en un ritme bastant frenètic, i bé, i teniu més informació en aquests llocs, i ara si voleu em podeu preguntar alguna cosa aquí o després, d'acord?